Bon vespre, Dani. Nosaltres avui som al cor de Granollers. Som al carrer Anselm Clavé, a la capital de la comarca, per tancar aquesta ruta que hem anat fent pels pobles que conformen el consorci de BOTV. Aquí també us explicarem com han estat aquests 4 anys de mandat, la tercera majoria absoluta de Josep Mayoral, i quins són els reptes de futur per a aquesta ciutat al llarg dels propers 4 anys. Veiem-ho. Granollers ha viscut a grans trets un mandat tranquil amb la tercera majoria absoluta de Josep Mayoral. La relació entre el govern i els partits de l'oposició ha estat bona i no hi ha hagut cap tema que polaritzés els dos blocs, sinó que el debat s'ha generat per temes puntuals. Una de les grans obres d'aquests 4 anys ha estat la segona fase del carrer Girona, de la carretera de Cardedeu i fins a Can Mònic. El principal eix per travessar la ciutat ha vist modificat el seu aspecte en els últims anys i en aquest mandat ha vist completar el tram més densament poblat. Les obres han tingut una durada d'un any i mig i un cost de 3 milions d'euros. Han estat 4 anys de moltes obres a l'espai públic, en voreres i places, tot pensant en donar la prioritat als vianants per davant dels cotxes. L'illa de vianants s'ha tornat a ampliar amb els carrers Pau Casals, Ricomà i Barcelona, convertint-los en vies de plataforma única. Una illa de vianants que té el repte de seguir creixent a l'entorn del Mercat de Sant Carles. En l'àmbit de la mobilitat per a vianants s'ha començat a instal·lar les escales mecàniques de la Font Verda i també s'han fet grans passes per superar la fractura que suposa la via del tren, com la passera de la Font Verda, una iniciativa que ha donat molta vida al passeig de la muntanya. La nova passera forma part del desenvolupament del sector urbanístic entre la via del tren i el passeig de la muntanya i entre la rotonda del pont de l'Hospital i el pont del carrer Agustí Vinyamata. Una zona que ara ja està urbanitzada i en els propers anys s'hi han d'anar fent habitatges. Pel que fa a les inversions en polítiques socials, el pla de xoc s'ha consolidat dins el pressupost municipal de la ciutat i ja no és 1,5 milions a part. D'aquesta manera, són més àgils les dinàmiques per gestionar els ajuts socials. L'habitatge social, com en gairebé tots els pobles de la comarca, és també una demanda i un repte que el futur govern de la ciutat haurà de plantejar. Aquest mandat també ha estat marcat per les reivindicacions veïnals que demanen el soterrament de la Ronda Sud. Les millores que s'hi han fet amb la prohibició dels camions de mercaderies i nous passos de vianants no han satisfet els veïns, constituïts en una plataforma. Un dels reptes de futur relacionat amb la mobilitat és la millora de la qualitat de l'aire. La contaminació i els seus efectes han entrat al debat ciutadà i polític. Les mesures que els municipis poden adoptar per combatre els episodis de contaminació seguiran centrant el debat. I en el camp de la mobilitat es manté també la signatura pendent de traslladar l'estació de mercaderies a la Llagosta. Les obres del futur Hospital Lleuger, a l'antic solar de la Policlínica, ja han començat i es calcula que l'equipament, amb 11,5 milions de pressupost, estigui d'aquí un any i mig. El nou centre de radioteràpia, que es farà darrere l'hospital, és l'altra gran infraestructura que hauria d'estar finalitzada el 2021. Es tracta d'un projecte que ja té llum verda i que es farà a 3 bandes, entre l'Ajuntament, la Fundació de l'Hospital de Granollers i l'Hospital Clínic de Barcelona. Queda en mans del proper govern també aconseguir que la Generalitat posi de la seva banda fer possible la residència d'avis projectada al carrer Tetuan. També han quedat sobre la taula les obres del futur camp de futbol de Palou, que tot i estar projectat, s'han pausat i retrasat a l'espera que el govern català aprovi els permisos mediambientals i urbanístics. El desenvolupament del pla director del circuit, amb l'oposició d'una part de les forces polítiques i de la plataforma No ens vengueu la moto, serà un altre dels reptes i eixos de debat dels propers 4 anys, així com el repte de fer front a la segregació escolar als centres de la ciutat. El procés català ha marcat la política municipal en tots els pobles de la comarca aquest mandat. A Granollers, el govern ha satisfet el sector independentista amb el llaç groc simbòlic al balcó, però, en canvi, l'Ajuntament no va cedir locals per la celebració del referèndum de l'1 d'octubre, tot i que sí que en va facilitar la seva celebració. Les eleccions del mes de maig de l'any 2015 van deixar a Granollers un consistori format per 6 colors polítics diferents dels 25 regidors que hi ha. Aquests eren els partits que formaven el consistori. El PSC va aconseguir la tercera majoria absoluta de Mayoral amb 13 dels 25 regidors del plenari. La segona força va ser Convergència i Unió amb 4 regidors. Esquerra, Acció Granollers en va obtenir 3. Amb 2 regidors hi ha 2 forces, Ciutadans i la Crida CUP, i el PP va obtenir un sol regidor. Hi va haver 3 forces que no van obtenir cap representació, són Iniciativa Els Verds, Esquerra Unida Alternativa, Guanyem Granollers i Vox, Família i Vida.
Per aquest diumenge són 11 les llistes que concorreran a les eleccions i hi ha moltes cares noves respecte als anteriors comicis, els del 2015. Dels 6 partits en presència granollers en aquest mandat, la meitat han decidit renovar els seus caps de llista. No és el cas del partit que té la majoria absoluta i és que el PSC torna a presentar l'actual alcalde Josep Mayoral. També presenta el mateix candidat que fa 4 anys Junts per Granollers, amb Àlex Sastre al capdavant. Mentre que el primer canvi de candidat el trobem a Esquerra Republicana, amb Núria Mainou. Pel que fa a Ciutadans, Enric Massaguer repetirà i la CUP deixa pas a Raquel Poveda al lloc de Maria Oliver. El PP, l'últim partit en representació al consistori, també ha canviat de candidat i serà Jaume Gelada. 5 partits més, ara sense representació, es presentaran a les eleccions. Són Granollers en Comú, Podem Granollers i dos partits que aquests dos partits finalment no es van posar d'acord a presentar-se junts. Primàries també hi serà i Família i Vida repetirà. Som Granollers també hi tornarà. Repassem ara qui són aquests 11 homes i dones que aquest diumenge opten a ocupar l'alcaldia de Granollers per als propers 4 anys. Josep Mayoral, cap de llista del PSC, va néixer a Granollers el 1954. És economista i ha estat professor de l'Escola Municipal del Treball, on també va ser director. És alcalde des de febrer de 2004, quan va substituir el també socialista Josep Pujades, i regidor a Granollers des de 1987. Aquesta serà la quarta vegada que Mayoral encapçala la llista socialista a l'Ajuntament. Àlex Sastre, cap de llista de Junts per Granollers, va néixer a la ciutat fa 36 anys. És llicenciat en Química i durant 8 anys ha treballat com a professor de Matemàtiques i Ciències a secundària i batxillerat. Des de 2011 és regidor a l'Ajuntament de Granollers i ha estat conseller comarcal d'Ensenyament. Aquesta és la segona vegada que es presenta a l'alcaldia. Núria Mainou, cap de llista d'Esquerra, té 46 anys. És geògrafa i treballa com a tècnica a l'àrea de joventut i serveis personals del Consell Comarcal del Vallès Oriental. És independent i va anar a les llistes d'Esquerra en les dues anteriors eleccions. Aquest és el primer cop que és cap de llista. Enric Massaguer, al capdavant de Ciutadans, va néixer a Parets del Vallès fa 55 anys. En fa 12 que viu a Granollers. Té estudis d'administració i actualment és gerent d'un laboratori farmacèutic. És militant de Ciutadans des de l'any 2014 i el 2015 ja va encapçalar aquesta llista a la ciutat. Raquel Poveda, cap de llista de la CUP, té 25 anys i estudia Ciències Polítiques a l'Autònoma. Ha treballat de mediadora en comunicació amb persones sordes, però actualment està a l'atur. Forma part de diversos moviments socials de la ciutat i aquesta és la primera vegada que encapçala una llista electoral. Jaume Gelada, cap de llista del PP, va néixer el 1964 a Barcelona i viu a Granollers des de fa 4 anys. Té estudis empresarials i és agent comercial d'una firma textil. Des de 2011 ha estat regidor a Cardedeu, on vivia abans de traslladar-se a Granollers. És el primer cop que es presenta a la capital de la comarca. Mònica Ribell, cap de llista de Primàries Granollers, va néixer a la ciutat fa 50 anys i és metgessa a l'hospital. Ha estat escollida en un procés de primàries obert a la ciutadania i està vinculada a diverses entitats de la ciutat. Araceli Orellana, cap de llista de Granollers en Comú Guanyem, és nascuda a Vic l'any 59. Ha format part de les candidatures d'Iniciativa en les darreres eleccions i l'any 2015 va ser la número 8 de la llista que encapçalava Josep Casasnovas. Miguel Ángel Segura, cap de llista de Podem Granollers, té 55 anys i treballa com a guàrdia de seguretat. Aquesta és la primera vegada que la formació participa a les eleccions de Granollers. José Miguel Acedo, cap de llista de Som Granollers, té 51 anys i és cap de l'equip de correus a l'oficina de Granollers. És el tercer cop que es presenta com a cap de llista a les municipals. Josep Canal lidera el partit Família i Vida, té 49 anys i és administratiu. És el tercer cop que és candidat d'aquest partit. Des d'aquí, des de la plaça de la Porxada, nosaltres acabem aquest recorregut polític per Granollers i tanquem així el cicle de recorregut dels pobles que formen el consorci de BOTV que vam començar dilluns passat a Cànoves i Samalús. Tornarem demà a l'Info Vallès explicant-vos com es presenta la jornada de diumenge, aquesta jornada electoral, a tots els pobles del Vallès Oriental.